Un dels problemes greus que tenim al barri justament és l'habitatge. Ciutat Vella és el districte més cèntric de Barcelona i com a tal és el districte i els seus barris centrals, el Gòtic, el Casc Antic i el Raval, també la Barceloneta, són els barris més, diguem-ne, turistitzats, que han servit per implantar aquest model de ciutat de Barcelona que tenim actualment, que és un model basat bàsicament en la indústria turística. La turistització del que era l'habitatge, és a dir, la substitució de l'habitatge residencial per hotels, apartaments turístics i hostals, que s'està produint ara mateix encara, a menor nivell perquè va haver-hi un boom bestial això als anys 90 i 2000. Tot aquest model que ve donant-se a la ciutat des de l'esclat dels Jocs Olímpics, l'any 92, doncs ha provocat un canvi bestial a tot el que és el centre de la ciutat. Ara s'està produint una tercera onada, es troba en un cas de bombolla en l'habitatge. La bombolla en la que es troba actualment és la bombolla del lloguer. Aquesta onada està sent la de la compra d'habitatges per part de fons d'inversió, la revalorització del mercat de lloguer i l'expulsió a través del lloguer dels veïns i veïnes. Ciutat Vella és un dels districtes on més esforç hi ha per les famílies mitjanes, per dir-ho així, la mitja, per pagar el lloguer. En general, el règim de lloguer, en els últims anys, ha patit uns processos de desregularització, que vol dir que les lleis s'han canviat de tal manera que són més favorables a que el lloguer sigui una bona mercaderia. Aquests canvis regulatius el que han fet precisament és desprotegir els llogaters amb contractes cada cop més curts i amb una llibertat total per part dels propietaris i els administradors de finques d'augmentar els preus. Sempre hi ha hagut lluita constant per l'habitatge, vull dir, no és d'ara. Ara ja és molt vergonyós perquè hi ha els desnonaments, hi ha la pujada dels lloguers. Què suposa això per als veïns i veïnes de Ciutat Vella? Doncs suposa impossibilitats de pagar els lloguers, per tant, expulsió dels seus propis barris, han de marxar del barri, i a part d'això, un buidat del teixit social dels barris que fa que es perdi com a tal el que era el barri, el que era la comunitat en aquest districte. La pèrdua de veïns afecta moltíssim el petit comerç. Avui dia l'únic carrer que ens queda, com aquell qui diu, és Sant Pere Més Baix, que surts, trobes el Solà, trobes la Maria Àngels, bon dia, quin temps fa. Amb la construcció i l'obertura d'aquests nous hotels, que són dos monstres, un al costat del Mercat de Santa Caterina i l'altre al Rec Comtal a Mar de Triomf, ja ha motivat que molt petit comerç hagi tancat i que s'obrin botigues de souvenirs, bufandes del Barça, samarretes. Aproximadament més de 100 persones deixen el districte cada mes. Això significa que a la llarga estem parlant de que, no et sé dir anys, però al cap d'uns anys pot ser que ens trobem un districte absolutament buit de veïns i veïnes. Tenim moltíssima propietat vertical, que vol dir que és d'un sol propietari, compren l'edifici sencers per únicament comprar i vendre, és a dir, com a mecanisme d'inversió. Un d'aquests exemples és l'edifici Princesa XIX, on fa escassament 10 anys hi vivia moltíssima gent. Actualment només hi queda una d'aquestes famílies vivint. Aquest edifici el va comprar una empresa privada, el van buidar de veïns. Com el van buidar de veïns? Doncs fent ofertes econòmiques als veïns que vivien, rescindint contractes, fins que només hi va quedar la Natàlia, que és la persona que hi està vivint actualment. El que fan és assetjament immobiliari. Trucades constants, enganyen, a través de burofax els diuen que han de marxar perquè començaran unes obres que els hi faran la vida impossible. La Natàlia és una de les persones d'aquest bloc que va decidir oposar resistència a tot això, que des d'un principi va dir jo no vull marxar d'aquí, tinc un contracte que em garanteix que em puc quedar aquí. I s'està veient que aquestes empreses estan arribant fins a punts d'assetjament que ja arriben gairebé a l'assetjament físic. Va arribar un dia a casa, es va trobar que l'escala no tenia barana, que tenia un forat al mig de l'escala que havia de pujar per l'escala sense barana, talls d'aigua, talls de llum, li van treure les bústies. El meu pis està al carrer Princesa 56. Jo vaig entrar pagant 15.000 pessetes, que són 90 euros al mes, i en aquests moments estic pagant quasi bé 700. El propietari ha fet una trampa, que com que no em podia pujar molt a partir dels 90 euros, m'ha anat carregant obres.
ens volien apujar molt, una senyora que vivia aquí dalt se'n va anar, perquè la van amenaçar de mala manera, amb judicis, tribunals, ja es va espantar molt. El número de desnonaments que es produeixen al districte de Ciutat Vella són elevadíssims, no? L'altre dia, fa 2 setmanes, vam presenciar 18 desnonaments un sol dia. Aquestes empreses que actuen comprant edificis sencers i fent fora els habitants, que hi viuen, actuen amb uns grans beneficis fiscals i legals, no, per fer-ho. Això, com hem dit, afavoreix el lloguer entès com una mercaderia, però no afavoreix en absolut les persones que el que volem és viure tranquils, amb estabilitat, poder tenir un projecte de vida i poder construir les nostres vides amb l'entorn immediat, amb el barri, amb la ciutat, etc. Aquest espai, el de Princesa 49, sorprèn, a mi quan ho vaig saber i que tenia l'oportunitat de participar amb opció a una dels habitatges, em va semblar gairebé increïble que estigués aquest petit edifici de 5 plantes aquí al carrer Princesa. En un lloc on l'especulació és galopant, que està absolutament desmadrada, com em deia l'altre dia un amic, que aquí al costat mateix del carrer Princesa, un àtic de 65 metres quadrats en demanen 1.400 o 1.600 euros, no sé si em va dir alguna cosa així. I sembla ser que és un preu que ja s'ha quedat com per quedar-se, com a mínim. La bogeria aquesta és realment preocupant, no? Diguem-ne, perquè aquests preus estan molt disparats i realment per la gent popular, diguem-ne, és un gran repte de supervivència. L'edifici de Princesa 49 és un edifici cedit per l'Ajuntament de Barcelona, en cessió d'ús durant 75 anys a la cooperativa Sostre Cívic, a condició de que nosaltres rehabilitem l'edifici. A més de que les usuàries, per recursos o per ingressos, no puguin accedir a un habitatge normal, sinó que ha de ser en habitatge de protecció oficial. A mi el que més em va treure de Sostre Cívic era precisament el que presentava un model diferent d'accés a l'habitatge. El modelo de cesión de uso quiere decir que no es ni de compra ni de alquiler, derecho al uso de esa vivienda. Entonces se establecen un periodo de tiempo en el cual el usuario puede disfrutar de ese piso. En el caso de estos es de 75 años. I es va obrir la convocatòria als socis, jo m'hi vaig apuntar i vaig tenir la sort de poder-hi entrar. Per entrar-hi es tenia en compte l'antiguitat de Sostre Cívic, el preu de l'habitatge rondarà els 500 euros, que és un luxe ara mateix això a Barcelona. El que nosaltres fem, pagant aquesta quota mensual, és tornar un préstec que ens dona una entitat per fer la rehabilitació. La cooperativa és la que demana el préstec, no nosaltres. Però no és un lloguer el que estem pagant. I no és de compra perquè no tenim dret a... en tot cas, tenim dret a deixar-lo als fills, però no als seus usuaris de la cooperativa. Si nosaltres ens anem, ve el següent usuari que estigui a la llista d'espera. Antes un piso que valía 500 euros, pues ahora te cuesta 1.000 euros más, 1.500. Y hay una especulación brutal. Y en cambio con el derecho al uso no hay esta especulación. Y sí que tienes derecho también a tener una vivienda digna y sin vivir siempre sobresaltada si te van a echar, si no te van a echar de la vivienda, si te van a cada vez que te renuevan el contrato te vuelven a subir. És sobretot la seguretat, de que jo tinc una casa i que d'allà no em poden treure. Jo tampoc tinc ingressos com per fer una compra en aquest moment i per mi tampoc tindria sentit, perquè al no tenir hereus tampoc li deixo aquí. Prefereixo que sigui un usuari
darrere meu un usuari de la cooperativa que pugui accedir a aquest habitatge. Perquè et dona una seguretat de que, com a mínim, podràs estar anys sense amb la preocupació de que et poden fer fora de casa si no arribes a pagar el lloguer, cosa que passa molt sovint i en concret a mi m'ha passat. O sigui que, diguem-ne, que crec que és un recurs importantíssim, a més crec que té un gran futur, perquè en el món que vivim, que és un món capitalista radicalment i que probablement cada vegada ho serà més i més dràstic, hem de buscar solucions col·lectives per resoldre els problemes col·lectius.